Joanet, estàs preparat per avui vespre? I tant, me fa moltes de ganes. A mi també. Per cert, que has anat mai a caçar mopis? No, Predí, i què són? Ui, jo he anat moltes vegades ferm. Ja t'arribaràs temps que podràs anar a caçar mopis, que ja ho saps, se cacen en la nit. Però avui toca anar a pescar anguiles a la bufera. I ja ho veuràs, és més divertit i tot que anar a caçar mopis. Anirem a pescar a Sollanos, de vora aquell canal que te vaig mostrar, que ara hi corre ben molta d'aigua després de tant de ploure. Avui pot ser gros, llàstima de la lluna. De la lluna? Sí, de la lluna, perquè els vespres que fa tanta lluna no va tan bé pescar anguiles. Volen fosca les anguiles per ser pescades. Fosca, Predí? Sí, fosca, com més negra millor. Dins la fosca hi ha molts d'animals que s'hi mouen contents. Però la fosca fa por, Predí. Pot ser, però la salvatgina, les serps i les rates i els animals en general hi campen ben a l'ample, a les fosques. Dus et la l'obra Sí, i la cucada ves, dins l'estormia. i jo duc la canya, ja estan llets i ja hi podem embestir cap allà. Joan, t'he de demanar una cosa molt important. Vull que guardis silenci absolut fins que jo te'l digui. Per què, Predí? Perquè si pares bé les orelles, avui coneixeràs com batega el so de la nit i sentiràs com mos parlen peixos, ocells, insectes. Sabies, Joanet, que molts animals diuen el seu nom quan canten? Hi destriaràs el mussol, el gri, el sabaldí, el poput. Qualque animal fins i tot t'avisa, com l'òliba, que fa xxxt i tothom calla quan la sent. Escolta, escolta. I ara que ho tenim tot parat, mentre esperam que mos segui qualque anguila a la cucada, m'has d'escoltar 4 paraules i pus. Ara tornarem a fer silenci i veuràs com canvien els renoms, perquè a la bufera s'hi mouen una altra casta d'animals. Sentiràs cantar saluet, com es remolca un ocell dins el jaç d'escanyet, escoltaràs els granots i qualque músol que bota de l'aigua i xipolletja. Quan els sentis tots, senyal que estarem a punt de treure una bona anguila. Una darrera cosa. De tots els animals que canten en la nit, l'únic que mos ha de fer aixecar les orelles és la por de la bufera. La por de la bufera? La por de la bufera és un ésser que mai ningú ha vist i que tothom ha imaginat de 1000 formes diferents. I com ho coneixerem, Predí? Has sentit mai el bramul d'un bou enfadat? Sí, Predí, sí. I doi, has de saber que és molt consemblant i que fins fa no gaire anys per aquí n'hi pasturaven molts de bous i n'hi havia que eren ben maleis. Ai, Predí, ara m'has fet por. Tu no passis gent de pena i fes tot el que jo fas. Que a la por només l'han sentit a cantar una dotzena de persones. Ara,
que també diuen que n'hi ha hagut que no han tornat mai a casa seva des que l'han sentida, a la porta de l'Albufera. I si mos veu que som aquí? Per això és tan important que fem silenci absolut i no bateguem ni una cella. I si la sentim cantar, tot pot ser possible. Joanet, aplega a poc els ormetxos i no diguis res. Ai, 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 Freddy. Ai, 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 ai. Cosa grossa deu venir. Ja s'acosta. Fes via. Anem, anem, anem.